Som la ciutat valenta que vol ser respirable, saludable i sense fums. Som la ciutat valenta que omple places, carrers i escoles. Som les valentes que volem viure lliures del masclisme. Som les que creiem que no fa falta inversions milionàries ni faraòniques. Som les que estimem el nostre entorn i el volem lliure d'especulacions. Som les que creiem en un granoller ciclable i en una altra manera de moure'ns-hi. Som les que sortim al carrer per denunciar la precarietat que travessa les nostres feines. Som les joves valentes que volem un oci que no ens tracti com a mercaderia de consum. Som les que creiem que la vida de les persones s'ha de posar al centre i cuidar-la des de la infància fins a la vellesa. Som les que volem uns serveis públics, gestionats i controlats per la població i no per l'IBEX 35. Som les hereves antifeixistes que no permetrem a Granollers ni un pas enrere. Som les que volem caminar decidides i ho volem fer amb tu. Fes un pas valent. Vota la Crida per Granollesco!